Ei, hola a tothom, soc l'Arandur, benvinguts al nou vídeo. Aquest cop es tracta d'un unboxing aquí de la Mini NES, Nintendo Classic Mini, i té 30 jocs instal·lats. És un aparell força difícil de trobar últimament, està esgotat gairebé tot arreu, per tant crec que té força interès el tema de l'unboxing, així que comencem. S'obre per aquí. És el primer cop que l'obro, per tant, ja que ens hi trobarem. Aquí les dues lancetes per estirar, de moment no surt. Ja està, ja surt. Amb les instruccions d'aspecte força clàssic, així en blanc i negre. Menys el color de la darrere. Oh, això no s'havia de veure. I aquí hi ha el comandament. També d'aspecte i mida força clàssic amb el Select i l'Start. Molt bé, de moment. Fet a la Xina, com abans. Tot és molt clàssic. I aquí la Mini NES, que té mida d'una mà, aproximadament. I cap a la mà HDMI, per tant, ho veurem força bonic tot. El power i el reset i els dos comandaments. No obrir la tapeta, però no s'obre, evidentment, ja no porta cartutxos. I a baix. Molt bé. És força maca. L'altra era un totxo així. Per tant, tot més compacte, més bonic. No sé què més hi ha, suposo que hi haurà més instruccions aquí dins. I els cables. 3 instruccions, cables i ja està. Per connectar la tele. I això no sé per què és, però ho descobrirem. Doncs au, ja està. Fins aquí l'unboxing.